la finestra que em convé. Feliç i despreocupada de tot, em conformo a tenir un joc amb el vidre. I a cada orella li dic un desig. Agafa'm la mà i porta'm a ballar, sense fissures, sense ànima, ni sexe, ni vestit. Sovint espero que algú m'assenyali i vulgui avorrir-se una estona amb mi, que no tinc ni ulls, ni orelles, ni mandant, ni cap foto amb ningú que m'estimi. Que si pujo ni pujo ni baixo, que si baixo li perdo les coses i et soc com un maniquí, que els braços no em fan crec, crec. Deu ser perquè ja no crec en res, crec que tinc els peus en perill i per això passo de puntetes pel pis. Crec que soc un maniquí, hauria de plorar, fer un pas endavant, però no em puc posar una vena als ulls i mirar cap a una altra banda. Sense fissures, sense ànima, ni sexe, ni... I canto contra les coses cruels de casa, perquè vull que em facis cas i m'escoltis. No em feu cap pena amb aquestes ganyotes. Si no us agrada a mi no em mireu. A vegades és tard per penedir-se i a vegades la culpa la tens tu, tots ells. És molt difícil tenir-ho tot fet abans dels 40 i no fracassar. Qui hagi de plorar que plori i qui vulgui plegar que plegui. Ja m'agradaria veure't aquí fent el meu paper i oblidar-te el text. He vist un fràgil fons de llit que s'ofega sota les pedres del mar. Sempre visc d'esquena i sense rima, sense moure ni saber què vull. Com es deu fer una abraçada? Sóc un maniquí?